1190, té com a principal protagonista Balduí, que jura com a rei de Bèlgica després de l'abdicació del seu pare. També és notícia l'inici de la Guerra de Corea, que implica la intervenció bèl·lica de països d'arreu del món. Mentrestant, es crea a Barcelona la fàbrica d'automòbil Seat, amb l'objectiu d'exportar patents de cotxes de l'empresa italiana Fiat. El desembre arriba a Barcelona, procedent de l'Argentina, el llegat artístic que el polític Francesc Cambó deixa a la ciutat. Un històric gol d'Schiaffino al Brasil proclama l'Uruguai campió del món de futbol per segona vegada, a l'estadi Maracanà, en una final inoblidable i dramàtica. En aquest Mundial de Futbol, Espanya es classifica en quart lloc i la seva victòria sobre Anglaterra s'immortalitza amb el llegendari gol de Zarra. Mentre Europa triomfa al cinema neorealista italià amb Vittorio De Sica i pel·lícules com ara El ladrón de bicicletas, la música a Espanya viu el so cubà d'Antonio Machín i els seus èxits El manicero i Angelitos Negros. Hay que aprender a querer y a vivir. La dècada dels 50 va començar amb nous aires d'expansió pel club barcelonista sota la positiva influència del fenomen Kubala. A Espanya va arribar l'equip de l'Hongària per disputar algun partit amistós. A Sarrià es van enfrontar a l'Espanyol i va ser precisament en aquest partit on Samitier, secretari tècnic del Barcelona, va descobrir un jugador ros, sapat i golejador, Ladislau Kubala. Però no va ser l'únic. El Real Madrid també s'hi havia fixat. I el Propatria, un club italià, que fins i tot havia avançat diners a compte del seu fitxatge. Samitier va prendre-s'ho com una qüestió personal i es va dedicar a solventar el fitxatge. No va ser fàcil. Aquells jugadors havien estat denunciats pels seus anteriors clubs i la FIFA els va suspendre. A més, eren apàtrides, sense passaport ni cap documentació. Samitier va demanar la col·laboració d'Armando Muñoz Calero, president de la Federació Espanyola, per tal que exposessin el cas a Jules Rimet, president de la FIFA. Pues se desarrollaron los hechos porque mi marido, al conocer a Kubala y ser una figura en esos momentos bastante importante por su trayectoria, por de dónde venía, en qué, de qué país venía, cómo llegó a España, el pobre sin nada, puramente en la miseria, pues lo acogió como presidente de la federación, le ayudó en todo lo que pudo. A Madrid, en una de les reunions internacionals de la FIFA, Jules Rimet va acceptar de solucionar el tema amb alguna condició. El Barcelona hauria d'indemnitzar el club d'origen, el Bases de Budapest, i pagar al Propatria d'Itàlia la quantitat que havia avançat pel seu fitxatge. Kubala, a l'hora de signar el contracte, va posar com a condició que s'afegís a l'operació com a entrenador Fernando Dausic, un preparador txecoslovac que estava al front d'aquell equip de dissidents i que era, a més, el seu cunyat. La imposició es va acceptar. Curiosament, Dausic es va seure de seguida a la banqueta de les Corts. Ladislau Kubala, durant mesos, només podia actuar en partits amistosos. Tanmateix, l'esperança de veure-la actuar en l'equip oficialment va mantenir Dausic en el seu lloc d'entrenador perquè els resultats a la Lliga eren sorprenents o decebedors. L'equip va quedar quart, però va sofrir golejades desagradables com un 6-0 a Sarrià. Sí, és un partit amb record desagradable perquè Fernando Dausic, que ha tingut molts èxits en el Barcelona i que jo li dec moltíssim perquè gràcies a ell es va atrevir a posar-me al primer equip i li estaré eternament agraït, no sé què va passar en aquell partit que sense ensejar res ens va obligar a jugar al sistema del fora de joc que no estava ni ensejat ni res. Recordo també que Calvet, que era un lateral, el va posar al de centro i cada vegada que intentàvem fer-ho al fora de joc ens feien un gol.
va ser tristament un partit trist de record, però que en el futbol aquestes són vivències que un les ha de recordar sempre. Aquella temporada, el Barça va aconseguir el gol número 1000 a la Lliga gràcies a Marco Aurelio, un argentí que en realitat es deia Marcos i que a Barcelona era conegut com a integrant de la davantera dels romans. En la tradició de los romanos de Italia, César, Marco Aurelio, que eran los... decía que eran los príncipes. Marcos Aurelio va marcar el gol 1000 en un Barça-Lleida disputat el 1950 amb victòria blaugrana per 6-1. Finalment, es va aconseguir la fitxa federativa per Kubala, que va debutar en la primera eliminatòria de la Copa del 29 d'abril de 1951 a Sevilla, en l'antic camp del Nervión. Va guanyar el Barça per 1-2, amb un gol de Kubala. La historia dice que ganamos 2-1, luchamos, pero no solamente yo, sino los 11, o sea, los, mis compañeros, a los que me acuerdo con mucho cariño, que me ayudaron muchísimo, especialmente al principio cuando he llegado aquí, y que convivimos juntos y todavía seguimos manteniendo el mismo cariño, afecto y amistad. A l'arribada del Kubala també va ser com l'anell al dit, ens va caure molt bé perquè era un jugador jove amb molta força i va portar unes idees que el Dàusic també hi va col·laborar. Però va trobar un equip de nois d'aquí que tots teníem una il·lusió poder jugar al Barcelona i poder ser jugadors del Barcelona i amb aquella il·lusió que hi posàvem i hi aportàvem, no? I vam fer un bon equipet. Vam quedar campions de Copa el primer any, després vam quedar campions de Lliga i vam fer aquell famós 5 copes, que es va dir l'equip de les 5 copes. L'actuació a la Copa va ser un camí victoriós fins a la final, disputada a Madrid davant la Real Sociedad el dia 27 de maig de 1951, en la qual van vèncer el Blaugrana per 3 gols a 0, 2 marcats per César i 1 per Gonzalo III. Abans d'aquell triomf, Ladislau Kubala rebia definitivament la nacionalitat espanyola. Van ser necessàries algunes cartes de recomanació a personatges del règim franquista, com era costum a l'època, perquè finalment li fos concedida per Franco mitjançant un decret al butlletí oficial de l'Estat. Si Saviquer va ser el primer ídol del club, començava la història del segon, Ladislau Kubala. Ni ell mateix es podia imaginar com canviaria la seva vida des d'aleshores. Havia nascut el 10 de juny de 1927 a Budapest, al carrer Orlov. Fill d'una família eslovaca, el seu pare, Pavel, va ser jugador del Ferencváros de Budapest, ciutat on s'hi va quedar a viure després de retirar-se del futbol. Allà va créixer l'Asi, al costat de la seva mare, Anna Stek, constantment preocupada per la seva prioritària afició al futbol per sobre de l'escola. Ja com a juvenil, als 17 anys, va ingressar al club dels seus amors, el Ferencváros. A partir d'aleshores, va iniciar la seva carrera ascendent fins a esdevenir internacional amb Hongria. Mort el seu pare, es va traslladar a Bratislava, a Txecoslovàquia, per jugar-hi a l'equip. Allà va conèixer Fernando Dàusic, l'entrenador que més va influir en la seva vida professional i particular. El 17 d'abril de 1947 es casava amb Anna Viola, germana de Dàusic. Kubala, que també havia actuat amb la selecció de Txecoslovàquia, va decidir d'acceptar una oferta del Bases de Budapest, malgrat que en tenia d'altres a Anglaterra.
va tornar a triomfar en el futbol hongarès i a la selecció. La reglamentació de l'època permetia de jugar en diferents seleccions. El nou mapa polític que es configurava després de la Segona Guerra Mundial havia col·locat Hongria en mans comunistes i Kubala va decidir exiliar-se. Va fugir amb altres companys a través de la frontera amb Àustria i va començar el seu pelegrinatge per Europa. Una primera oferta del Torino, que no va arribar a acceptar. Alto! Va ser el Propatria qui el va fitxar, però només va poder jugar en partits amistosos i entrenar l'equip juvenil. La Federació Hongaresa havia sol·licitat la suspensió de Kubala a la FIFA. Quan havia passat un any, Kubala esperava el perdó, però no arribava. El Torino va insistir amb el Propatria per comprar-ne els drets i incorporar-lo a una gira per Europa. Afortunadament, Kubala no va obtenir el permís i va salvar la pell. El 4 de maig de 1949, l'avió del Torino es va estavellar en els topants del Superga i hi van morir tots els passatgers. Mazzola, Mascicarupo, Aldo e Dino Ballarin, Buongiorni, Castigliano, Fadini, Gabetto, Grava, Crezar, Loic, Maroso, Martelli, Menti, Oberto, Ossola, Rigamonti, Sub. Estaba allí en Italia también esperando mi oportunidad para que la FIFA dé autorización. Estaba en Propatria, unos 100 kilómetros de distancia de Torino, y el Torino iba a Lisboa a jugar un partido amistoso. Entonces me vieron, me querían para que vaya con ellos para reforzar el equipo, pero mi presidente no me dio autorización. Y es la vida, fíjese qué fortuna, qué suerte tenía, porque estos pobres gente se marchó para Lisboa y luego tenían el super, el accidente donde murieron todos. Kubala va aconseguir trobar-se amb la seva esposa i el seu fill Branco a Itàlia, on hi va néixer el segon fill, Lassi. En una d'aquelles gires per Espanya, el destí de Kubala va canviar. Samitier l'havia descobert a Sarrià. Ramallet, quiero presentarte a Ladislao Kubala, tu nuevo compañero. Este es Ramallet, el amo del campo. Mucho gusto. Un excelente portero. A ver cómo os portáis. Vamos a entrenar. Ladislao Kubala va actuar durant 11 anys a l'equip barcelonista. Va conquerir 4 lligues, 5 copes d'Espanya, 2 copes de tires, un subcampionat de la Copa d'Europa i una Copa Llatina. Durant aquest temps va jugar 329 partits i va marcar 256 gols. Tots tenen els seus mèrits, lo seu a cadascú, però per mi ningú com en Kubala. Es prega el respectable silenci, que pels qui no l'han gaudit en faré 5 cèntims. La para amb el cap, la baixa amb el pit, la dorm amb l'esquerra, travessa el mig camp amb l'esfèrica enganxada a la bota, se'n va del volant i entra en l'àrea gran rifant la pilota. L'amaga amb el cos, empenta amb el cul i se'n surt d'esperó. I es pixa al central amb un teva meva amb dedicatòria.
i la toca just per posar-la en el camí de la glòria. Jo no diria que és només una cançó personalitzada, jo diria que és tota una història d'amor. I totes les històries d'amor, clar, són personalitzades, però per damunt d'això és una declaració de principis i de principis d'estimació, de respecte i, d'alguna manera, d'agraïment a algú que no només ha tingut la sort de disfrutar-lo, veient-lo jugar al futbol, sinó que ha tingut la fortuna de poder compartir amb ell una pilota i un camp. Ladislau Kubala, com les grans estrelles, va ser polèmic, dins i fora del camp. Àngel Mur recorda especialment un fet. Y alguna vez, me llegó el así, no muy bien. ¿Y qué hacía yo? Lo desnudaba completamente, lo metía debajo de la ducha fría, y le duchaba bien duchado, después lo secaba bien, le daba una fricción de alcohol, le daba un café y lo dejaba dormir. Y salía a jugar y jugaba fenomenal. Llegamos de un partido muy alegre, habíamos ganado fuera, y le pregunta el aduanero, ¿tiene algo que declarar? Y dice él, 2 litros de whisky. Y dice, a ver, y dice, roticografía. Les lesions van ser una altra de les zones fosques de la seva carrera esportiva. Fractura fibrilar, de menisc, de lligaments. Però la malaltia més greu va ser un procés tuberculós que va sofrir el jugador i que, segons els metges, li impediria de continuar jugant al futbol. El problema és que jo, com tota la vida, cuidava i exageradamente empezaba a perder peso para mantenerme y resulta que con los años tiene que subir uno de peso y coge un constipado grande pulmonar, pero nada más. O sea que fíjese que desde entonces ya ha pasado 45, 46 años, sigo entrenando diariamente, o sea que no hay problema. En altres ocasions, la seva fermesa física li va permetre superar lesions que per a qualsevol altre jugador haguessin significat abandonar el terreny de joc. Salgo yo, lo miro y la rodilla se me iba por todos lados. O sea que tenía los ligamentos laterales, los meniscos y los cruzados hecho polvo. Y yo digo, Lassi, tienes que retirar, que esto es muy grave. Y dice, no, no me retiro, porque si me retiro vamos a perder. Haz lo que quieras, pero yo no me retiro. Y yo insistiendo en que se retirara y nada. Entonces le puse... Le dijimos, tráeme 2 cartones, a Modesto, que era del material, y trajo 2 cartones y le puse como una férula, y desde el tobillo a la ingle un vendaje duro como un yeso, igual que un yeso, completamente inmovilizado. Y jugó 80 minutos no menos con aquella pierna tiesa, y decía, no me retiro porque si me retiro perderemos. Y claro, allí siempre tenía un jugador que no se fiaban de dejarlo solo, ¿sabes? Y ganamos la eliminatoria porque empatamos a 0. Besora César Kubala Moreno y Manchón. Kubala va marcar època al Futbol Club Barcelona. La seva aportació professional va ajudar a crear un dels millors equips blaugrana de tots els temps i els seus triomfs han estat mitificats al llarg dels anys. La delantera que ha fet famós en Serrat, Besora, César Kubala, Moreno i Machón, pues, era un equip, una delantera que ens compenetràvem molt bé i com a persones i com a humanes, era una pinya. I això, esclar, es nota també en el camp. És a dir, que tots eren d'una gran condició humana i eren unes persones excel·lents. Va ser un dels jugadors més ben pagats a l'època. Els seus ingressos durant la seva etapa barcelonista van superar els 24 milions de pessetes, segons que consta als arxius del club.
Després de penjar les botes, va ser entrenador de l'equip des del 19 de novembre de 1961 fins meitat temporada 62-63, en què va ser cessat. El Barcelona el va nomenar director de l'Escola de Joves Futbolistes, però Kubala no resistia a deixar de ser protagonista i va acceptar, sorprenentment per tot el barcelonisme, una proposició de l'Espanyol per tornar a jugar. I ho va fer durant un any a Sarrià, al costat d'un altre home mític, Alfredo Di Stéfano, que també havia abandonat el Real Madrid. La decisió de Kubala no va agradar gaire a la gent barcelonista. Mi calidad ya no era suficiente en un club de fútbol Barcelona, empezaban a venir los jóvenes, yo ya tenía 34-35 años, entonces, pero claro, no quería marcharme de Barcelona ni Cataluña, entonces, porque mis hijos nacieron aquí, mi familia vivía y nos trataron siempre con cariño. Entonces, esto fue el motivo que he tomado la decisión de quedarme aquí en la ciudad, en Barcelona, donde también jugaba Alfredo, que él vino con los mismos motivos desde Madrid como yo de Barcelona, o sea que ya somos viejos y tenemos que ir. Un club más modesto. Quan va deixar de jugar amb l'Espanyol, va continuar uns mesos com a entrenador, però no va acabar d'exaurir el contracte. Kubala, que havia perdut certes simpaties al Barcelona, es va veure obligat a un exili com a entrenador a Zurich, a Toronto i de retorn a Espanya, al Córdoba. L'any 1969, la Federació Espanyola el va nomenar seleccionador i va ocupar el càrrec fins al 1980. A la temporada 1980-1981, Josep Lluís Núñez el va cridar per entrenar al Futbol Club Barcelona, però tampoc en aquesta segona etapa va aconseguir triomfar. Va intentar oblidar anant a Aràbia Saudita, on va entrenar amb el Al-Hilal. I a la temporada 1987-1988 va pujar el Màlaga a primera divisió. Un dels seus darrers triomfs va ser la medalla d'or conquistada als Jocs Olímpics de Barcelona 92 pels jugadors que ell havia preparat. Després d'una retirada aparent de diversos anys, dedicat a presidir l'agrupació de veterans del Barcelona, Kubala va sorprendre tothom quan va fitxar com a seleccionador nacional de Paraguai, on va tenir alguns problemes i va acabar deixant el càrrec. Quizás mi problema era que yo estoy habituado y estoy criado en Europa donde hay una planificación, no una improvisación. Mientras en los países centroamericanos me sorprendieron que, por ejemplo, para un partido internacional me avisaron 2-3 días antes, oye, vamos a jugar tal día, por favor, y contamos con los jugadores ya, y todas estas cosas que me sorprendieron, es muy diferente que en España. Tienen unas innatas condiciones muy buenas, falta un poquito más de pincharles para que no sean conformistas y que sepan que de un partido ganado no se vive solo 24 horas, luego hay que pensar para el próximo partido. Estas cosas los que tendrían que cambiar. Yo estuve con ellos una temporadita ahora, un año ahí, 10 meses, y entonces quisieron hacer una renovación de contrato. És evident que els vells rockers no moren mai, i el futbol continua sent tota la vida de Ladislau Kubala. Tanmateix, la decisió d'acabar la seva carrera com a jugador en un club rival no va aconseguir esborrar el seu carisma com a blaugrana. Si de cas, el temps s'ha ocupat de tornar-hi.